Parlem de teatre a la Fira del Llibre de València i parlem amb Xavier Puigades, autor de Saquets, obra guanyadora del desè Premi de Teatre Ciutat del Cira Palanca i Roca del 2015 i que ha estat publicat per Edicions Bromera. Xavier, benvingut. Moltes gràcies. Què conta Saquets? Què trobem en Saquets? Trobarem un fragment, un poc de la nostra història recent, sintetitzada en una situació molt concreta, amb una excusa aparent entre una xica que cuida la seva mare, o suposadament la seva mare, amb una excusa d'una situació de dependència, però que a poc se van descobrint un poc els seus secrets i la seva relació amb una situació política que és la que hem estat vivint els darrers anys. No? Una obra per a dos actrius. És una obra per a dos actrius, sí. Com va ser el punt de partida d'aquest treball? Doncs realment aquesta és la segona part d'una mena de trilogia que estic escrivint. Va ser... la primera part es diu Èxit, abans de les eleccions, és la trobada d'una dels personatges que hi són ací, de Vero, amb un altre personatge també que té a veure amb la família a la que pertany. I va ser un treball amb dos actrius, amb Verònica Andrés i amb Pau Pons, una coescritura amb elles. I hi ha tanta història, hi ha tant de temes i tant de... que vaig pensar que seria molt interessant conèixer millor els personatges, conèixer millor dels personatges que parlaven i conèixer millor els mateixos personatges que hi ha en aquella obra. No? I va eixir-se aquest i estic pensant una tercera part en què serà l'altre personatge amb un altre. O sigui, aquest personatge t'ha fet créixer. Sí, té un poc una idea com de sèrie de televisió però reduïda, no? És com una nissaga familiar amb la possibilitat que donen les sèries, no? Que pots conèixer els personatges molt millor. No? A les grans sèries amb 13 capítols pots desenvolupar molt bé els personatges, cosa que en teatre, amb la limitació de temps i que té, és més complicat. Són obres independents, es poden llegir de manera independent, però qui ha vist l'altra obra aquí veurà més coses i coneixerà millor els personatges. Jo sempre agraeix que Editorial Bromera publiqui teatre, perquè jo també. La literatura teatral és la germana pobra del món de la literatura. I cada vegada se troba menys text. Això què suposa per a un autor estar publicat? Realment a mi sempre que m'han publicat ha sigut en col·leccions que després han perdut pràcticament. Vull dir, jo tinc els meus exemplars però ja no se troben enlloc. No? Estar en Bromera, per un costat, t'assegura aquesta presència en una col·lecció important i necessària, imprescindible diria, perquè no existeix una altra i més en valencià. I també és el meu primer text en valencià publicat. Vull dir, jo fa molt de temps que escric ja en valencià, però aquesta és la primera vegada que em publiquen i a mi em fa especial il·lusió. No? Obra representable? Sí, molt. De fet, el jurat ho va dir, això es nota que és algú que està ja pensant en el muntatge. De totes maneres, jo preferís que els meus textos, els que jo escric, siguin dirigits per altres directors. Pudor? No, perquè pense que s'alimenta molt més el text amb una visió externa. Si no, jo faré el mateix que he escrit. Jo ja ho he escrit, és molt interessant que un altre director aconseguisca donar-li un vol diferent al que és imprevisible també per a mi, no? Trobar coses que jo no m'he adonat que estan. No? De la mateixa manera que jo dirigís a altres autors, a altres obres d'altres autors, i me genera molt d'interès i molta curiositat respondre les seues preguntes, tractar de trobar les solucions escèniques, fer créixer el text en escena, m'agradaria que altres directors també ho feren. Que ja ho han fet alguns. Per què s'estrena tan poc de text premiat? No ara sé. És treball col·lectiu, monòlegs... Sí, clar. Bueno, jo crec que va haver un temps que sí que ser un premi X, un premi nacional, un premi... podia donar com una mena d'espenta al text per a ser produït, però realment és una qüestió d'interès també per part de les institucions públiques, també, penso. Perquè tu com creador, tu pensi com a escriptor, tu el que vols és que, per una banda, que te llegi, però sobretot que te representi. Pressupost, clar. Sí, no, escrivim teatre per a que siga representat. Això sens dubte. I que n'hi ha lectors que puguen gaudir i fer ells mateixos de directors d'escena i imaginar-se com pot ser
la posada en escena és fascinant també, però evidentment escrivim per a posar-ho en escena. És... Què ha sigut el més difícil de saquets? L'estructura, mantenir el ritme, el diàleg... El més difícil ha sigut mantenir la seva independència respecte a l'altra part que te comentava i al mateix temps poder aportar a l'espectador que ja havia vist l'altra obra coses noves, no? I aquest equilibri ha sigut difícil, però ha sigut també un repte molt enriquidor. I l'estructura va ser molt ràpida, perquè és una estructura que passa en un dia, les acotacions també, teatral, són ràpides. Les acotacions cada vegada me costen més. Per què? Però jo acostumo a ser molt sintètic en les acotacions i deixar més lliure un poc, quatre objectes, quatre cosetes, i ja està, però penso que han de ser molt suggeridores, no? Han de ser com molt... que l'espectador ja veja l'escena i ja comença a conèixer per la paraula els personatges. No? I la tercera part ja té títol? La tercera part està ahí pendent, tinc la situació, tinc els personatges, tinc el possible debat, d'alguna manera la tercera part és l'origen de tot. Rosa i Vero estan? Està, no, Rosa no està, no està Pau, bé. Està l'altre personatge i està el pare. I és com l'origen de tot, és l'origen de la corrupció, realment, perquè es parla de la corrupció, evidentment, del títol, encara que està dissimulat dins d'un àmbit íntim i familiar, és d'alguna manera la meva obsessió, tant en èxit com en esta, era com apropar-nos a una corrupció generalitzada, vull dir, com la corrupció ha arribat un moment que des de dalt ha anat baixant i ha anat contaminant tot el sistema social, no? Tota la societat. No? Xavier Posades, saquets. Premi de Teatre Palanca i Roca, Ciutat del Cine 2015, ha estat un plaer parlar amb tu i de portar el teatre igualment a la Fira del Llibre i reivindicar el text, el teatre i el teatre editat, el teatre en llibre. Molt bé, moltes gràcies.